prefieres este de comer? La Lourdes i el seu marit venen productes derivats del porc, però ecològics. Això vol dir que tenen el certificat CCPAE, que garanteix que els productes han estat produïts o elaborats seguint les normes de l'agricultura ecològica. En el cas del productor del porc, en comptes d'estar amb eslats, ara estan en palla. Tenen molta més ventilació, tenen molts metres més per espai, les mares no estan lligades. I en quant a nosaltres, que quan ens arriba el porc, la nostra elaboració ha de ser totalment en productes naturals. Aquesta és una de les parades del mercat ecològic del Pedralbes Centre. Fa 2 anys el Salva va parlar amb la directora del centre comercial per instal·lar-se aquí davant cada divendres de 10 del matí a 9 del vespre. A Barcelona no hi ha cap mercat ecològic, dic, podien ser els primers. No té res de química, és senzillament com abans. Té més nutrients, té més vitamines, té més gust. Mira, aquesta me la porta un amic meu. M'agrada molt venir aquí perquè notes la diferència. M'encanta la fruita d'aquí i, bueno, sí, vinc molt i compro sempre. Tots els divendres passo per aquí i ja m'emporto la fruita i les verdures i això. Me parece bastante interesante comprar en estos mercados porque todo el día estamos consumiendo un montón de productos que tienen un montón de colorantes, toxinas y cosas así. Entonces me parece muy valioso de vez en cuando pues comer comida un poco más natural. A més, comprar en aquest mercat té més avantatges. Per cada 5 compres, els clients tenen un descompte de 10 euros al Pedralbes Centre. Tot per potenciar un comerç respectuós amb el medi ambient i amb la salut.